Qui soc curant és un cant a la resiliència i a no voler amagar les ferides, sinó a entendre-les, acceptar-les i a intentar curar-les. Tenia la necessitat d'expressar el que sentia. Perquè de sobte era com que la música s'havia convertit en eixe fil daurat que m'estava ajudant a retrobar-me i a curar-me i a sanar les meves pròpies ferides. I d'ahir és el qui soc curant. Qui soc curant és la transformació d'un llibre que es diu Kintsukuroi i fa referència a l'art que utilitzen els mestres japonesos quan es trenca una peça de ceràmica i restauren aquesta peça i ara és una peça com més fràgil però més bella. No? Quan la peça es trenca n'hi ha trossets més grans, n'hi ha trossets més xicotets. Els trossets més xicotets són els que fan referència a aquestes coses que et fan més mal. I els has de juntar en els trossos més grans que simbolitzen la teua essència com a persona. I en aquest cas, la música es va convertir per a mi en la meva manera de poder expressar el que sentia. Vaig conèixer a Nacho Mañó, em va dir que li agradava molt, li vaig contar tota aquesta història del Kintsukuroi. I això és la història del qui soc curant. No fa molt una amiga de l'Orfeó em deia és que jo no sabia que tu cantaves i jo li vaig dir no, i si jo tampoc ho sabia. Els teus carrers em pertanyen, meua és la teua gent, vindre tu és vindre a casa, tornar a les meues arrels. Així floreixen idees, així és més tranquil el temps, el teu aire dona ales a somnis sí, pensament. Més colors de la teua festa que l'art de Sant Martí i més somriures i música que les cançons dels xiquets. Així floreixen idees, així és més tranquil el temps, el teu aire dona ales a somnis sí. Records d'infantesa, ets un desig present, ets una càlida abraçada, ets del meu cor els batents. Així floreixen idees, així és més tranquil el temps, el teu aire dona ales a somnis sí. El teu aire dona ales a somnis sí. El teu aire dona ales a somnis sí.